Benvinguts un diumenge més a Mosaic. Aquesta setmana començam amb la figura de Francisco Javier Delgado, perquè ja ha estat anomenat diaca fa una setmana i nosaltres l'hem visitat per veure com és el camí de preparació i també el seu dia a dia. Recentment, el germà Francisco Javier Delgado ha estat ordenat diaca en el seu procés per convertir-se en prevere de l'Orde dels Clergues Regulars, més coneguts com teatins. Ens hem atracat al Col·legi Sant Alfonso de Palma. Allà, el germà Javier està realitzant la seva tasca pastoral, afrontant una nova etapa en el camí de la seva fe. Yo soy colombiano, mi pueblo se llama San Clemente, que es un pueblo por allí muy rural, donde la religiosidad se vive muchísimo. Y allí, pues bueno, de mi pueblo ya pasamos a vivir en Cali, que ya es una ciudad, y allí pues fue donde, en el colegio donde estudiaba, uno de los capellanes del colegio, que era de los padres teatinos, el padre Ismael, fue quien me involucró con los padres, me hizo conocerlos, me llevó a donde ellos y bueno, a partir de allí empecé todo un camino de preparación para la vida sacerdotal. La seva vocació neix d'una manera molt especial. Fruit de les missions que l'Església realitzava al seu barri, Javier se n'adona d'un detall que li canviarà la seva vida. Ciertamente que bueno, el tema del nacimiento de la vocación podría decir que desde pequeño en mi pueblo surge de las misiones. Hubo un grupo misionero que fueron allí, estuvieron algunos tiempos durante la Semana Santa y la alegría que transmitía el sacerdote que dirigía las misiones, ciertamente que eso fue lo que a mí me motivó muchísimo. Yo dije, yo quiero ser feliz y quiero ser alegre como el sacerdote. Recentment acaba d'arribar a la nostra ciutat i ja es troba plenament integrat. Després de passar 2 anys estudiant teologia a Roma, el destí el va portar a Mallorca. La verdad que bueno, este primer mes puedo decir que me ha dado muchísimo más de lo que esperaba. La experiencia con la gente, me lo pensaba, dije, bueno, va a ser un poquito diferente. Sé que aquí hablaban un poco el mallorquín, dije, no me van a entender, tengo que hacer el tema de aprenderlo, pero no. La gente te conoce y te habla, digamos, con el lenguaje con el cual te puedes hacer entender. Y por tanto, a nivel de lenguaje no ha sido difícil y bueno, y otra cosa, porque también el lenguaje humano, digamos, el de cercanía, el de acompañamiento, el de estar allí, ha estado siempre con la gente y se ha portado muy bien y por tanto puedo decir que ha sido también una bendición el estar aquí, ¿no? Com a diaca, Francisco Javier podrà administrar alguns sagraments de cara a preparar-se per la seva ordenació sacerdotal. Ciertamente que bueno, es una nueva etapa donde a nivel ministerial ya puedes realizar algunos sacramentos, por ejemplo el bautismo, por ejemplo el matrimonio, de visita a los enfermos, la ayuda en las Eucaristías, con el Evangelio, con la homilía. Bueno, entonces tengo muchísima expectativa, ¿no? de querer vivir esto, pero sobre todo mi expectativa mayor es que la gente reconozca en mí al Jesús que está caminando con ellos, ¿no? Por tanto, poderme acercar más a la gente, poder que me identifiquen para que sientan que conmigo pueden contar para cualquier cosa que necesiten. El col·legi acompanya i ajuda els nens a seguir el camí de Jesús, amb una iniciativa que anomenen Despertant la Fe, una manera de contagiar als nens l'alegria de l'Evangeli. Por las mañanas todos los días vengo aquí al colegio donde trabajamos un poco, no todos los días tenemos el despertar en la fe con los chicos, sino que bueno, los otros días es un colegio que bueno, necesita un poco de cuidado, bueno, estamos trabajando también, limpiando, arreglando, no solamente dando catequesis o así, sino también agarramos la escoba, limpiamos todo, hacemos con todos. Y bueno, también en las tardes en el Colegio San Cayetano ayudamos en la pastoral de catequesis, primera comunión y confirmación.
Ciertamente que, como lo decía el Papa, ¿no? Un cristiano aburrido, esto no puede ir por la calle, ¿no? El cristiano tiene que ir alegre, el cristiano tiene que ser alegre. Y yo creo que por donde voy siempre me han dicho eso, ¿no? No dejes nunca tu sonrisa, ¿no? Sé transmisor de la alegría y bueno, es lo que trato. Al inicio, cada vez donde voy a un lugar nuevo, es un poco serio porque, bueno, no conozco esto y lo otro, ¿no? Pero cuando ya la confianza ha entrado, digamos, ya me siento en el lugar, la alegria se transmite i és molt diferent. Que aquesta alegria que contagia l'ajudi a dur endavant aquesta nova etapa com a diaca. I de Palma viatjam una miqueta més enfora, concretament a Alcúdia, perquè allà hem volgut visitar la Casa d'Espiritualitat, Sant Fa. Avui volem conèixer la possessió de Sant Fa, a la vessant ponent de la serra que du el mateix nom al municipi d'Alcúdia. Des de la dècada del 80 i fins a l'actualitat, Sant Fa, coneguda com a Casa d'Espiritualitat de Sant Fa, acull trobades religioses, culturals i d'esplai. Les cases de la possessió foren comprades per les monges agustines germanes de l'Empar en 1935. Nuestra congregación llegó a esta casa de Son Fe en el año de 1935. Llegaron 3 hermanas. Estas 3 hermanas pues venían destinadas sobre todo para ayudar a colaborar en los enfermos, en la educación religiosa de las niñas del colegio y pues para ayudar en las necesidades de la feligresía, ya que Son Fe contaba con una iglesia, una casa rectoral y la casa de las religiosas. Jaume el Conqueridor va atorgar la possessió al seu parent, Pere de Montpeller, durant el repartiment de Mallorca, donant-li el nom de Monticello o possessió de Monticello. El 1651 passà a formar part del patrimoni de Francesc Fa, militar mallorquí. Amb el pas del temps, aquesta possessió canvià de nom i passà a ser coneguda com Sant Fa, en honor al militar que les va adquirir a mitjan del segle XVII. Per aquella època ja era considerada com una de les possessions més grans i impressionants de la localitat. Al segle XVIII passà a la família noble dels Verins, que la veneren al segle XX a la família Bennassa. Poc temps després, la finca va ser dividida en diferents parts i la part de la muntanya passà a Miquel Ferrer d'Alcúdia, mentre que la part nord passà a les monges agustines d'Alcúdia. Nosotros somos una congregación fundada por un sacerdote, don Sebastián Gili Vives, de Artà, y fuimos fundadas el 6 de febrero de 1859, sobre todo para dedicadas a la salud, por los enfermos, ver por los enfermos y por los niños. Poco a poco nuestro fundador también vio la necesidad de la educación y las hermanas se fueron formando para ser profesoras y ahora pues nos dedicamos a la educación también. Son Fe consta de una capilla en la parte baja, en la planta baja. Cuando entramos encontramos una habitación que la destinamos casi siempre para la persona encargada de venir a realizar algún retiro o los ejercicios o el sacerdote que viene con el grupo. Luego, si seguimos más adelante, tenemos algunas habitaciones que son para las hermanas que no pueden subir escaleras y que quedan en la parte baja. Tenemos una sala de estar o una sala de reuniones para lo que se vea la necesidad que lo empleen en ese momento. Y luego pues salimos al jardín. Cuando llegamos al final pues tenemos un jardín amplio donde podemos dispersar un poco aquello que hay dentro de nuestro interior y hacer ese silencio que realmente necesitamos. Podemos disfrutar de la naturaleza. Si subimos a la primera planta ya nos encontramos con habitaciones y con el salón para las ponencias. Un salón amplio donde está adaptado con una pantalla para poder proyectar lo que se quiera hacer en ese momento. Son Fe sobre todo lo tenemos abierto para todo tipo de grupo que quiera venir a encontrarse consigo mismo, encontrarse con Dios a través del silencio y de la oración. Aquí asisten grupos de religiosos, movimientos eclesiales, cursillistas, para ejercicios espirituales de nuestra congregación y cualquier otra congregación que quiera venir a asistir a ello.
parte de la piscina tenemos un lugar muy amplio donde pueden venir niños a hacer convivencia, sobre todo las convivencias de los colegios, desde primaria, secundaria, y contamos con 2 piscinas para mayores y para niños. También tenemos un salón de juegos, sobre todo, o usos múltiples, donde los niños que asisten a estas convivencias tienen uso de él. Un fantàstic lloc per a passar uns dies de descans i reflexió envoltat de la natura. Invitamos a toda persona, a todos los grupos que tengan esta necesidad de tener este encuentro con el Señor y venir a tener unos días de silencio, unos días de encuentro con Él. Pueden contactar con mi persona. El número de teléfono es 635-667620 y a través de mi persona vamos a llegar a un acuerdo de lo que realmente nosotros les vamos a ofrecer y lo que ustedes quieren recibir de nosotras. Estamos muy contentos de que puedan asistir aquí a nuestra casa de Son Fe. Nuestras puertas están abiertas para todos ustedes. I d'Alcúdia pegam un bot fins a Petra, perquè allà vos espera tota una exposició de casulles. El poble de Petra està volcat en una infinitat d'activitats, dins de l'alegria de la recent canonització del sant Juniper Serra. Per donar a conèixer tot el patrimoni litúrgic de la parròquia, un grup de voluntaris ha catalogat i organitzat una petita mostra de les casulles i les dalmàtiques que van des del segle XV fins a principis del segle XX. I vàrem pensar que un dia això se podria mostrar en el poble. I per el 300 aniversari ja ho havíem intentat, però no va anar bé. Però i ara, en el motiu de la canonització, sí que ho varen dur a terme. I som aquest senyor que ens va donar tots els datos que li vam anar demanar i això, que és Joan Font Lliteres, i una Beatriu Roca i una servidora, que som les que vàrem armar tot aquest embolic. I ja ho varen dur a terme. Tenien dificultats per saber com havien de posar-ho o desposar-ho, però varen pensar que amb penjadors varen fer proves i amb aquests penjadors de les cases particulars varen poder dur això a terme. El color de la casulla d'un sacerdot identifica el misteri que se celebra. Cada temps litúrgic de l'any té el seu color establert per als ornaments i vestimentes sacerdotals. Depèn d'en quina cerimònia ens trobem, es farà servir un color determinat d'una gamma ben definida i ajudarà a identificar d'una ullada el misteri de la celebració. Mira, aquesta és un conjunt de les casulles i les dalmàtiques, que són dues, i aquesta, la tela, el teixit i això se diu gorgorà. Mostrejada és una mostra de tela en seda. I el gorgorà vol dir no està brodat, està teixit. Així, aquesta estètica és recomanada pel papa Innocenci III des del seu pontificat fins a la fi del segle XII i començaments del segle XIII. Aquesta pràctica es va oficialitzar en Pius V, com a summa pontífex l'any 1570. Bé, la capa pluvial, aquesta també està teixida amb bo i seda. Tampoc no és brodat, és teixit, que també és el mateix sistema del gorgorà. Quan era ofici de tres, posaven les dalmàtiques, que hi havia la casulla des qui presidia l'ofici, i llavors les dalmàtiques eren dels diaques o els qui estaven acompanyant qui presidia.
hi ha una sèrie, veus, totes les més bones estan amb dalmàtiques i això. Això ja fa estona perquè ara ja no en fan de dalmàtiques. La simbologia d'aquestes tonalitats s'atribueix, per tant, al moment de la litúrgia que es commemori i es discernirà, en total, entre 6 pigmentacions. Segons el sant, també de vegades canviaven la casulla, els colors. Les verdes eren, aquesta verda, aquesta és una casulla de tabí a la tela. El tabí era teixit del mateix color però diferents textures, és a dir, que feien relleus, però estaven teixits normalment del mateix color. Aquesta té uns galons un poc especials, que no són com els altres, i se diuen de pic de martell. I eren d'or i plata, aquests. I la peça del mig és un poc diferent, però també de tabí. Que també té els mateixos galons aquest, era estent de corema només que l'usaven. De darrere era ben llarga, però de davant era curteta. I això era en temps de corema. No vol dir que hagués de ser negra sempre, perquè aquesta mateixa també, i se diu una planeta, aquesta. I aquesta també és curta igual, i és de color, vull dir que no és perquè fos de dol, era estent de corema. Aquesta també és de tamí, la tela. I aquestes, que també és conjunt de casulles i dalmàtiques, és de vellut negre, en galon de plata, bé, i aquesta passa maneria també, que és de plata. Una bella iniciativa per conèixer una mica més sobre la litúrgia i el ric patrimoni que conserva la parròquia de Petra. I per acabar, tornem a Palma, concretament al convent de la Concepció, perquè vos imagineu com eren estris, per exemple, de la cuina en el segle passat i de les monges agustines de la Concepció en tenen alguns i nosaltres els hem volgut conèixer de la mà de Gabriel Barceló. El convent de la Concepció de Palma, en ple cor de la ciutat, tanca entre els seus murs una col·lecció d'antics utensilis que ens traslladen anys enrere i ens recorden com era el dia a dia dels nostres avantpassats, i que gràcies a les monges agustines de la Concepció guarden amb afecte aquests estris que els facilitaven la feina en el seu cafè diari. Bé, aquí ens trobam un espai que les monges han agafat per fer-hi un petit museu, allà on hi ha tot elements de balances i coses que empleaven per fer la seva pastisseria. Tenim des d'un teador per fer les voretes dels rubiols, o un altre, o també destapadors en les quals la força física sí que era important, o també tota una sèrie de pesos per pesar amb unes balances que també s'han conservat.
Es pot veure l'evolució dels diferents estris de cuina. Altres varen quedar ja en desús, amb l'aparició i modernització de nous elements per a cuinar. No tan sols hi ha elements del fons, sinó que hi ha un sedàs i la pastera, sinó que hi ha elements que s'empleaven també aquí, com puguin ser una faus, un xorrac, un martell, una massa i unes estidores de podar, unes alenes, i la cosa més curiosa, possiblement, que han conservat, ja que elles feien tanta reposteria, era un pujador d'ous. L'element se tractava de, en ses mans, fer voltar aquest pujador, i ja que no hi havia electricitat, a base de força animal, els ous i la reposteria se podia dur a terme. Les receptes perduren, però gràcies als avanços avui en dia resulta més senzill la seva elaboració i alguns objectes molt curiosos queden en el record. Aquí ens trobam des de sistemes per encalentir-se, com els peus amb un maridet, com un fogonet d'esperit per encalentir coses petites, després tota una sèrie de mesures, un molinet de cafè, això és més modern, evidentment, un sistema a base de rodar de fer gelat i, sobretot, aquí una cosa sí que més antiga, com pugui ser un torrador de cafè, i una sèrie de planxes, allà on se posava el caliu a dins la planxa i a base d'aquest caliu a dins la planxa se feia la planxada. De tot el que s'ha conservat aquí, possiblement el més interessant sigui aquesta gran caixa, que com veus és enorme, i era perquè servia per guardar totes les estores, les grans estores que s'empleaven a l'església. Evidentment, l'església de la part de l'altar major o la part més important de l'església se cobrien amb estores i aquestes estores a qualque moment s'havien de guardar i es guardaven a dins d'aquestes grandíssimes caixes que només poden trobar pràcticament en els convents. Diferents i variats, trobam tota una mostra extensa que ens fa veure l'evolució que ha patit la societat en pocs anys, i gràcies a que les monges agustines de la Concepció conserven aquest petit patrimoni, podem fer una aturada en el camí i veure com era la vida de fa uns anys. I fins aquí el mosaic d'avui. Nosaltres tornem, com sempre, el pròxim diumenge. Això sí, sabeu que si teniu qualsevol consulta, teniu les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. No vos oblideu de somriure. Ens veiem.